no surti d'aquí. El primer que hem de fer avui és actualitzar la carpeta Justin Bieber, perquè la teníem ben ordenadeta. Feia anys que estava bé aquesta carpeta, estava allà guardada, i de cop i volta, just abans d'acabar el programa ahir, doncs ens van saltar tots els fulls pels aires, tot per terra, i no sé com està la cosa. Carpeta agitadíssima de cop i volta. Tot plegat perquè les xarxes van començar a fer-se ressò d'un moviment a Instagram que semblava molt significatiu i també molt alarmant, perquè Justin Bieber havia deixat de seguir la seva dona i la mare del seu fill, Hailey Bieber. I nosaltres, esclar, nosaltres i la majoria d'usuaris d'internet vam posar-nos les mans al cap. El món va perdre el cap per un moment. El món es va aturar. Donald Trump va deixar de ser important. En aquell moment sí, perquè aquest gest ens feia pensar que n'havia passat alguna de molt grossa a Can Bieber. Una ruptura, per exemple, i més venint d'alguns rumors de crisi que circulava feia dies sobre la parella, i uns rumors de fet que ja van explicar al podcast de Demois, que últimament està sortint molt aquí al programa. Demois i Javi de Hoyos, sort que existeixen, perquè si no el programa seria soroll blanc. I el senyor argentí, el periodista argentí, també. Sí, però últimament està ja recollint cable. Més baix perfil. Bé, Demois, el nostre compte de referència del safareig als Estats Units. Posarem el tall d'aquest programa en versió original i després el comentem. Thank you for your question. This has been a crazy 2 weeks for the Biebers. There have been so many questions in my inbox about them. The next big news on the Bieber front, besides the fact of people asking every day, are Hailey and Justin breaking up? To which my answer is no, I have not heard that. I don't know how many times I have to say this. Couples do things separately. Justin Bieber has been going through personal issues for the past couple of years. I think that you guys need to take that into heavy consideration. Perquè ens situem, aquest tall és del 9 de gener, val? O sigui, just tornant de festes. Sí. Bàsicament expliquen que es van passar justament aquests dies de Nadal la parella rebent. El programa rebia missatges de seguidors que els demanaven si en Justin i la Hailey ho havien deixat perquè ells havien passat dies separats. Ja comencem. I a elles, les presentadores de Demois, aquesta informació no els constava, ni creien que en un futur proper tinguéssim una ruptura de la parella. I que el que havíem de tenir en compte és que en Justin ha passat aquests 2 últims anys, nosaltres teníem la carpeta ben ordenadeta al fons de tot, però es veu que ha tingut 2 anys convulsos també, moments vitals molt complicats, i també explicaven elles que és una cosa que hauríem d'anar entenent tots, que les parelles poden fer vida per separat, poden fer escapades, allò, individuals, i no passa res. Són necessàries a vegades. De vegades sí. És increïble, i en el món dels famosos ens passa molt que si estan 2 dies sense penjar una foto junts ens tornem bojos. Què ens ha passat amb la Georgina i en Cristiano? A veure, aquí ha passat també una altra cosa, que és que de sobte han tapat la cara dels nens, eh? Sí. Si no, ningú hagués dit res sobre que fa uns dies que no penjaven. Per tant, hi ha gent comprovant cada dia si les parelles de famosos se segueixen? Absolutament. Clar, hi ha gent que algú que comprova fa la aquesta llista feina. de gent que està following. A veure si encara Clar que sí. segueixen. És que justament això que diu Roger, els rumors seguien perquè en Justin seguia fent moviments estranys a xarxes. Per exemple, dies enrere havia deixat de seguir Instagram el seu sogre. Stephen Baldwin, això són paraules grossíssimes, Home, Per mi això és un motiu de bronca, És que el Justin fa patir molt. Potser no porta ell les xarxes, és un tema que després debatrem. I deixant de banda la família, també havia fet un follow a altres pesos pesants del seu entorn, com per exemple el seu exrepresentant o el padrí del seu casament. Realment, dies intensos a Instagram. Trencar amb tot. Jo també tinc moments despistats, de vegades, que deixo de seguir gent sense voler, segueixo gent que no vull. Però aquí hi ha una coherència. Aquí hi havia una línia. 5 persones de sobte. Hi havia un fil conductor, crec. Bé, alguns llegien aquests gestos com una manera de fer net per començar la seva nova era musical, que recordem que aquest 2025 és la nova era de tothom, de tots els artistes. D'altres creien que a Can Bieber imparava el conflicte, i d'altres també el justificaven dient, home, és que el primer any amb una criatura és molt dur, és normal que se te'n vagi una mica la pinça. En qualsevol cas, hi havia moviments estranys. Moviments estranys i fotografies encara més estranyes. Ui, sí. Ja ho vam comentar ahir també, que està creatiu. Bé, i toca explicar el que comentàvem ahir, perquè una de les darreres fotos que en Justin Bieber havia publicat al seu compte d'Instagram era una sessió fosca, per anomenar-ho d'aquesta manera, una sessió de fotos d'ell, al sofà d'una casa, amb un barret negre, una manta per sobre, fumant en una espècie de tu. Clar, jo demano disculpes perquè ahir vas dir... Vas dir que estava tocant la flauta. Un moment. Amb tota la meva innocència. Ahir vaig dir que semblava un instrument musical. Una tuba. Escolta, un respecte per mi, que jo aquest món no el domino, noi. Sí, tens també... A veure, ets molt joveneta, aquestes coses encara no t'han arribat. No, i el món de la droga... Haig de fer una mica més de plaça, jo, doneu-me marge. Bé,
Doncs res més lluny de la realitat, perquè m'he informat, com ha de fer tot periodista. I no era una flauta travessera ni un flabiol. El que es veia a les imatges, efectivament, no era tampoc ni un oboè ni un clarinet, Mare meva. sinó que era un bong. Un bong, és a dir, una pipa d'aigua per fumar substàncies com el cànnabis. Hòstia, noi. Tenim tothom ben enganxat a la marihuana, El Duki, la Batguia, el Justin... No s'acaben de deixar els porros, últimament. Bernardó, no? També s'havia comentat. Ah, que Bernardó Lídia- s'havia comentat. Escolta, però Lídia- això és un rumor, Sí, no estic parlant de rumors. Hi ha un no l'he rumor vist que mai. diu que l'actor Miguel Bernardó, que és l'exnòvio de l'Aitana Ocaña, fumava molts porros, o fuma molts porros, i que per això l'Aitana també el va voler deixar. Però això és un rumor de xarxes zero contrastat, no ho sabem. Ara, fa ullets a vegades, Tot i que jo de vegades Bé. també faig ullets i és que he estat 3 Sí, hores al no TikTok, fumes- llavors no mai fumes se pas sap. porros. No, és que les pantalles també t'envermelleixen els ulls, Ah, eh? sí. Tant. Va I les bé anar- pantalles i els va bé anar porros. hidratant amb I coliri. les lents de contacte. També. Ah, sí, ressequen moltíssim, i més amb calefaccions i aires condicionats. Bé, tornant a en Justin, si no us importa. Ah, sí, és veritat. Als comentaris hi havia molt neguit dels fans del cantant preocupats per la relació d'en Justin amb aquesta droga. Però molt, Sí, gent que li diu, escolta, en Justin segueix el camí de Déu i Jesús deixa la ja et droga. va alliberar d'això, germà. Veus? Per què hi estàs tornant? Molt creient, en Justin, Per Molt si algú no ho creient. sabia. Ha estat molt religiós. Sí. I és veritat que ell va explicar com havia superat aquest moment d'estar enganxat a les drogues gràcies també a la figura de Déu. Vull dir que també té sentit que la gent, els fans ho recuperin ara. Bé, tot plegat no ajudava els rumors de ruptura o crisi amb la seva dona Hailey Bieber. Però, paral·lelament, i diguem-ho tot, hi havia coses que no ens quadraven, perquè se'ls havia vist junts feia 2 dies a Aspen, Colorado, que és un lloc fantàstic per anar a FOMO. esquiar, si et tens una mica de calés. Estaven gaudint junts d'una escapada a la neu, i que estiguessin junts de vacances no acabava de quadrar amb una ruptura o amb una gran crisi. Tot i que tenint un bebè entremig, podria haver passat realment, no?, de dir, ai, doncs en realitat aquestes fotos són només del moment en què ens canviem el nen, custòdia compartida... Poder ser, podria haver sigut. Però espera't, perquè et diré més. Feia un parell de dies en Justin havia publicat un Instastories expressant amor incondicional a la seva dona. Cause if you Que bona like és aquesta the cançó, way m'agrada tot. you look that much, oh baby, you should go and love yourself. Era, perquè us en feu una idea, una foto d'ella, de la Hailey, en blanc i negre, on en Justin li dedicava aquestes paraules. La millor dona que he conegut i que coneixeré mai. I un cor. Fos ja la Selena Gómez i monta un Cristo que no queda viu ningú. Molt t'ho dic. bonic, això. És molt La bonic. Selena, Juliana, superem-ho ja d'una vegada, per favor, Jo, el meu exnòvio dels 15 anys, a qui no parlo, penja un Instastory dient aquesta és la millor dona que he conegut i monta un Cristo. Et sents atacada personalment, no? Atacada Mare de perquè Déu. està dient que no ets tu. Saps Mare de què? Déu. Se senten Pobre més noi. atacats els fans d'aquesta exrelació que no pas, segurament, la pròpia Selena, que també hi ha gent que està bastant malament. I la Selena suposo que també ara que li pesa tant el dit perquè porta aquell diamant Hòstia, tot. porta una perquè roca que sembla tallada directament de la escriure el cantera. teclat. Escolta, no és broma que aquest tema dels anells són perillosos, Se't pot arrencar el dit. Bé, No vull donar detalls, però... Bé, en tot Sí. cas, una foto que no feia pensar que en anava cap crisi. malament. O al Aleshores- revés, perquè sempre... Hòstia, noi. No, espera, que si no, no avançarem. Va. No, però Enteneu és o que no? ho diem molt, avancem. això, que a vegades penges aquesta foto i és quan Com més pitjor estàs. ensenyes, potser pitjor estàs. Però Anem bueno. al tema, nois. Ens preguntàvem tots de manera molt legítima. Justin, per què vas deixar de seguir-la a Instagram a la Hailey? Tenim respostes. Al cap d'unes hores de sembrar el caos i la incertesa a xarxes, ahir a la tarda en Justin Bieber va reaparèixer i va donar explicacions del que havia passat. Va publicar un Instastories de fons blanc i lletres negres, per tant, s'aventura a comunicar. Sí, És sí, així, no comunicat. pot fer cap altra cosa? Amb el següent text, majúscules. Algú va entrar al meu compte i va deixar de seguir la meva dona. Estan passant coses molt estranyes. No cal que ho juri ja. I no busqueu el paper de plata perquè es ve tot ella al cap. Ja, noi, una cosa més rara. Aquí molts respiraven tranquils, no? I començaven a dir, veieu, com es tractava d'un error, nois? En Justin i la Hailey estan genial, deien. Doncs pregunto jo, senyories, si em permeteu. Per què va esborrar aquest comunicat en Justin al cap de pocs minuts de publicar-lo? Bueno, perquè era ell- mentida. Ell ja ho va dir. Era Shit literatura. is getting... Com es diu pronunciar això? Sus. Sus out here. Sí, clar. Jo ho he Això traduït. està posant raro de collons. És ben bé això. Així és la traducció. No s'entén absolutament res del que està passant. Perquè dic jo, si algú realment li hagués hackejat el compte a Justin Bieber, més enllà de fer-li un unfollow a la Hailey,
algun senyal ens hauria donat, no? Una foto més estranya de les que... És que en Hagués Justin aprofitat publica el molta hacker. foto estranya. L'altre dia va publicar també unes fotos on sortia ell com chiquito, O que porta semblava anys hackejat. aquell meme del Zetangana que se'l veu així petitet. Saps quin meme et dic? No sé quin Sí, meme. el Zetangana chiquito, que és com el Zetangana però aixafat. I Vale. llavors, literalment eren aquestes fotos però del Justin. Te les vaig ensenyar perquè són genials. Bé, a mi em sembla que tot plegat fa pudor de socarrim. I potser per això, per aquestes explicacions esborrades, en Justin va demostrar que és oient del que no surti d'aquí. Déu meu. Perquè va També. fer un altre. Va fer el que sempre aconsellem fer als famosos que vulguin desmentir una crisi de parella. En Justin va penjar fotos romàntiques amb la Hailey. Are the only one I'll ever love. Una d'elles sembla d'un sopar romàntic, on s'estan mirant amb molta complicitat. Totes fresques, Aquestes fotos són d'ahir al vespre. Mare meva. I l'altra més informal d'ells dos a la neu amb ulleres de sol. I aquestes imatges formen part d'un recull que ha penjat el cantant d'aquests dies a Aspen, de vacances, on també es veuen amics seus, el seu fill, que també feia molts dies que no en sabíem res, i paisatges nevats. A tot això la Hailey ni mu, No ha dit ni piu sobre aquesta polèmica, només ha anat fent publi de la seva marca de cosmètica, perquè Bueno, altra cosa no, però espavilada ho és. Bueno, i s'ha de seguir venent, escolta'm. Escolta'm, i aquests dies, va. que segurament ha triplicat Va, són el dies nombre bons. de gent que li revisa les stories. Total. La Hailey va donar a llum i en comptes de penjar una foto del pauet del seu fill, va penjar publicitat de la seva marca de Una oferta cosmètics. nova, És empresària. Ella és una professional del sector i sobretot crec que ara té una paret de gel i no té ganes tampoc de compartir coses sobre la seva vida privada perquè aquesta noia no és broma, ha patit molt. No et trobo el post del Justin No cal, Chiquito no cal. perquè a part penja moltíssimes coses. No, I i una de n'esborra fotos de... moltes. No, i a part, Animals. últimament fotos d'ànecs. És a dir, hi ha O sigui, molta cosa. totes fotos Un llop, d'ocells. sí. De cop i volta no saps si és en Justin o el National Geographic, però bé, us recomano que reviseu el seu compte per si feia anys que no li seguíeu la No, pista. ara ho faré perquè... Quin 2025? Només portem 22 dies. Uf, Quin viatge. ja, Per Déu-n'hi-do. favor, frenem, perquè si no aquest ritme no el podem seguir, que volcarem.